La faula va, la faula ve, i dels 40 sèniors, en Ricardo Alcántara us explicaré. En Ricardo Alcántara és un escriptor de contes infantils. N'ha escrit una pila, i en aquests contes hi sortien personatges entranyables que segur que molts de vosaltres coneixeu. Personatges com en Tento, en Michiyu, la bruixa Rosalia o la bruixa Panxeta. Són històries escrites algunes fa molt i molt de temps, però que encara els nens d'avui en dia segueixen llegint i gaudint. En Ricardo explica que quan era petit, quan tenia 5 anys, va ser realment quan va començar a ser escriptor. I això va ser quan tenia ganes d'estar sol, que s'amagava darrere d'una banyera antiga que tenia a casa i allà, arraulit, imaginava històries. Encara no podia escriure, però sí que va començar a entrenar la seva imaginació. I allà va començar a ser escriptor, diu ell. I així, escrivint, ha escrit fins a 200 llibres, més de 200 llibres. I alguns s'han anat reeditant, com per exemple els que em van donar l'oportunitat de conèixer-lo, perquè després de 30 anys es van tornar a editar aquests llibres, El pirata valent, El jove guerrer o La bruixa divertida. I va ser llavors, de la mà de l'editorial Calandraca, quan vaig conèixer en Ricardo. I vaig poder veure que en els ulls tenia una brillantor especial. I és que en Ricardo és com un petit nen trapella. I diu que no pensa deixar d'escriure mai, que mentre tingui força en els dits per sostenir el llapis, seguirà escrivint històries, històries, històries. No ho pot evitar.